Bon dia, per començar el dissabte de fira comencem amb un campionat de minitennis, demostració d'agility i concurs de doma clàssica. L'agility és considerat un esport d'equip, on el gos, guiat pel seu amo, ha de superar una sèrie d'obstacles amb el menor temps possible. L'espai lúdic i educatiu Scooby-Doc ens van oferir una demostració d'aquest esport per primer any durant la Fira de Sant Isidre. Amb més o menys facilitats, tots els gossos van anar superant els reptes que tenien davant. Les tanques, el pneumàtic, el túnel, l'eslàlum, el balancí, entre d'altres. El sol no ajudava els gossos. Alguns preferien abandonar el circuit i buscar algun ombra. Primera hora del matí ja estaven preparades les quatre pistes de minitennis. Durant diverses hores, l'Escola de Tenis Jordi Plana i el Club Tenis Cardedeu van organitzar el novè campionat de minitennis. Hi podien participar nens i nenes de 4 a 13 anys, que, ajudats pels professors de l'escola, optaven els seus millors de la seva categoria i endur-se un trofeu per recordar aquell dia. A mig matí es va fer una parada per poder esmorzar coca i diverses begudes. L'organització Cava Cardedeu i Augasada Fortuny Barbat van ser els encarregats de preparar el segon concurs de doma clàssica, on els cavalls van haver de demostrar la coordinació amb el genet, el seu equilibri i l'elegància de moviments. En el concurs es van poder veure cavalls de pura raça espanyola. Els tres millors de cada categoria van ser premiats per la seva doma. Què fa que una vaca sigui millor que una altra? En el concurs boví de la Fira de Sant Isidre es determinen les característiques físiques adients per ser la vaca més guapa de la fira, com per exemple tenir l'esquena ben recta, les cames llises i també tenir un coll el més femení possible. És un dels actes més emblemàtics de la fira. De fet, anys enrere, era l'acte per excel·lència de Sant Isidre, on les vaques i els cavalls són els protagonistes. El concurs de bellesa bovina selecciona els animals més atractius segons uns paràmetres molt estrictes. Un dels tres jutges de qualificació bovina que hi ha a Catalunya és l'encarregat d'avaluar les característiques físiques d'aquestes vedelles de raça frisona, l'espècie que produeix llet. Per exemple, l'esquena ha de ser el màxim de plana i recta possible, la vaca ha de ser el màxim de femenina, que vol dir un coll fi, un cap net, no pot ser un cap gros, un cap com toro, ha de ser més femenina, ha de ser més... no pot estar molt grassa, que per exemple aquí n'hi ha alguna que està un pèl grasseta, han de mostrar el que tenen, és com una mis, no podria anar una mis grassa, pot ser igual de maca, però grassa no hi pot anar, això representa que és igual. Mires, doncs, les potetes fines, el costellar que ha de ser molt marcat i molt obert. En els concursos més importants, les vaques passegen en un tancat i s'avalua la seva manera de caminar i la postura. Pels concursos que anem a jutjar, després ja vaig amb traje i corbata, no com ara, les vaques es passegen amb el cap dret, que costa molt, és un mes i mig de preparació de la vaca, ensenyar-la a caminar a poc amb el cap dret, parar-la amb totes quatre potes ben creuades, etc etc. I values una mica com un concurs de mis, doncs values una mica, però amb vaques, tenen unes altres proporcions. Però com ho fa el jutge per examinar-la? Veiem un cas pràctic. Aquesta, per exemple, és molt profunda, que això és bo, o sigui, el costellar és molt profund, és molt arquejat, que vol dir que fa molt revolt, per exemple, aquesta no ho és tant, les potetes podrien ser potser algo més fines, i el que, per exemple, no m'agrada massa d'aquesta vaca és que, ara no la veieu, té un coll molt bast, un coll que sembla, i un cap que sembla més un toro que no pas una vaca.
té un cos, un coll una mica bastorro, que diríem, una mica no fi, no femení. Aquest any el primer premi se l'han endut les frisones de Can Badó, el segon les de Can Músic i el tercer premi la Casa Nova de Brugueres. Aquest any, però, el jutge ha donat un premi especial a unes vaques un xic diferent a la resta, les de la granja Can Clavell de Llinars del Vallès, les vaques negres de Cap Blanc, unes bèsties amb un origen històric ben curiós. Va, doncs aquestes vaques són una mica més especials poder que les altres, perquè són negres amb el cap blanc, que n'hi ha poc, i això aquí a Espanya hi és, n'hi ha unes quantes, arrel de que una reina d'Anglaterra fa molts anys va regalar una remesa de vaques així, i el rei les va deixar a Cantàbria, i doncs es van anar evolucionant així. Unes es van vendre, i aquí a casa n'han aparegut unes quantes. Aquesta raça és poc comuna a Catalunya, i aquestes són de les poques que hi ha a la comarca.